vosaltres. Anem a conèixer ara un altre barri de Badalona. Anem a Manresà, Canyador, aquells barris doncs, que toquen amb Montgat, que estan a tocar de la platja. Ens aproparem a la seva tradició industrial amb què van néixer. Hem parlat amb els veïns, la Montse López. Els barris de Canyador i del Manresà és, sobretot, tranquil. I és que aquí, al límit amb Montgat, hi viuen com si fos un poble. Nosaltres, efectivament, tenim un barri que molt tranquil, molt net. En principi és un barri que al costat d'uns altres de Badalona, jo no vull desmereixer els altres ni molt menys, però és un barri que és tranquil. D'alguna manera jo veig que aquí tenim les fàbriques de Can Ribó, que fa com una mica de frontera. Tenim l'autopista que fa frontera i tenim la carretera que fa frontera. I llavors, fins fa poc temps, la Riera també era una frontera. Uns anys enrere, vull dir, tu passaves aquí a l'estiu pels carrers i veies la gent amb la tauleta fora, la cadireta, sorties a xerrar, sorties a això, o sigui, és com una família. Yo te lo voy a decir claro y que lo entiende el que quiera y el que no, me es igual. Somos el barrio más guapo de Badalona. Eso lo puedo decir así. Els dos barris tenen una característica comuna. Als anys 60 s'hi van traslladar moltes persones que treballaven a les fàbriques de la zona. La Jumberca i la Pierre n'eren dos exemples. Vine de Galícia, de que és mi tierra, y buscando la vida como mucha más gente ha venido. Y aquí estoy, he trabajado toda la vida en Badalona y toda mi vida desde que vine en la empresa Jumberca, que la tenemos aquí al lado. Fue en su momento la empresa más importante de toda Europa y casi casi mundialmente, hasta que con el tiempo y los años, con los problemas que siempre hay en las malas gestiones, los problemas que hay dentro de las empresas y de cualquier punto que se precie y tal, llegó a ser la primera a quedar en nada. Yo aquest barri el coneixia una miqueta des de l'any 62, perquè vaig estar treballant dos anys aquí dalt a Pierre, i llavors venia en bicicleta i algunes vegades passava per aquí, encara que passava potser més per la Riera. Llavors pues, vaig venir aquí un dia a fer un favor amb un company, aquí a carrer Pompeu Fabra, li vaig portar unes coses al pis, em va agradar la situació del pis i tot això, vaig preguntar si en quedava algun, em van dir-me que sí, ens ho vam venir a mirar amb la meva promesa en aquell moment i vam venir aquí. Tot i que el límit entre Canyador i Manresà marca un polígon industrial, aquesta tradició es va anar perdent amb el tancament d'algunes d'aquestes fàbriques que havien donat feina als veïns durant tants anys. D'aquesta manera, es donava pas a una zona residencial. Sigui perquè potser aquest barri també és més, com dic jo, un barri dormitori, perquè la gent marxa al dematí i torna a la nit, el barri és molt tranquil. Ens assentàvem a la fresca, que jugàvem tots els crios, que xerràvem amb els pares, que mentre xerràvem nosaltres ens assentàvem a la carretera i comptàvem matrícules de cotxes, bueno, aquestes coses. Home, ara ja, a veure, des de que va sortir la tele, lo de sentar-se a la fresca es va acabar, perquè tothom mirava tele. I si en una casa n'hi havia una, que potser en el barri hi havia dos teles, eh? Pues convidaves els veïns i anaven a veure la pel·lícula a casa d'una, a casa d'una altra. Els dos barris mantenen famílies de fa molts anys. Els veïns han fet grans aquí i el barri se l'han fet seu. De fet, en moltes ocasions no els quedava un altre remei, perquè si l'Ajuntament no resolia els problemes, eren ells els que se n'encarregaven. Ha canviat molt també quan es va formar l'associació de veïns. Tot això estava de grunes, aquí hi havia una riera, bueno, com una zanja, i tot això s'ha anat fent en època de Mario Díaz, eh? Perquè aquí qui ha fet alguna cosa ha sigut Mario Díaz. Ningú s'ha preocupat de res. Él va ser cuando entrar que en los carrers se asfaltarían y haría que pues todo eran rieres tot, eh. Aquesta plaça abans de que s'obrís el carrer Occitània, pues els veïns la vam ballar-la fins tocar aquí el bordant aquest de l'autopista. I amb esforç i sacrifici, pues vam fer la plaça. Vam posar una valla aquí, vam fer el camp de futbol, però treballant tot el barri. Després quan van obrir això, l'Ajuntament llavors ja va venir i ja va canviar. Aquesta església es va construir amb donatius d'aquest senyor i de molta gent. I les reixes que es veuen a les finestres també són donatius, bueno, tot, en general, tot. Fins que a dintre ja no hi havia més diners i només està el que és l'altar
enguixates, no?, que diuen. I el de més és de pedra viva, com aquí, però queda maco, és molt maco. I el capellà, com que hi ha, també diuen que hi ha pocs capellans, venia de Lourdes. I al final va dir que no podia anar a tants puestos i que aquí per 10 persones no valia la pena. A Canyadó, els veïns han lluitat per la urbanització dels espais públics i també per aconseguir serveis. A l'obrir aquesta gran plaça, llavors la masia va quedar molt al descobert, es va fer una acció de reformar la masia, es va reformar, aquí van fer com una espècie d'escola-taller, es va reformar tota la masia, llavors es va lluitar molt també per fer el col·legi nou, perquè aquest col·legi estava completament vell, el Lola Anglada. Dèiem que la frontera entre els dos barris és un polígon industrial. Durant els darrers 10 anys se l'ha recordat per acollir els bars de Can Ribó, una zona d'oci que ha donat bons moments a molts, però molts maldecaps a d'altres. La imatge d'aquesta zona ha canviat per complet i la sensació que en tenen els veïns també. Tot i això, segueix sent un espai d'oci que acull algunes discoteques i els caps de setmana els veïns es desperten encara amb desperfectes al barri. Algú s'ha notat, però el que passa és que continuen havent-hi els famosos botellons del cap de setmana, incivisme, retrovisors de cotxes trencats, papereres per terra, o sigui, el que vulguis i més. Però Can Ribó pertany a Canyadó o al Manresà? Jo fins ara no ho tenia del tot clar, però ara ja no en tinc cap dubte. Ni coneixen el bar. Si tu els hi preguntes, diuen, no, Canyadó. I Canyadó, no, això és Manresà. Ja t'ho dic, des del torrent de Vallmajor fins a la carretera Tiana, que és el barri Manresà. O sigui, el polígono Can Ribó pertany al barri Manresà. I és que al Manresà se senten exclosos. Respecten els veïns de Canyadó, de la mateixa manera que la resta de Badalona. Però és que ells viuen al Manresà. No arriben als 300 veïns i creuen que per ser més a prop de Montgat que del centre de Badalona no se'ls té en compte. Perquè aquí nosaltres, por desgracia, somos el cul del sac, segons diuen. I aquí no venen a arreglar les coses com l'han d'arreglar. Preocupar-se una mica, perquè jo crec que els impostos els pago el mateix que en el centre, jo. És el barri totalment ignorat. Ha canviat una mica, però molt poc. Vull dir, continuem siguent el cul de Badalona. Ja no tenim res de res. Tenim que anar a comprar al centre de Badalona, aquí a Sant Jordi o a Montgat, que també és ara a prop. Però va, acabem com hem començat, que viure davant del mar no té preu. La tranquil·litat. La tranquil·litat i que tenim el mar a davant i que a l'estiu estàs fent el dinar i dius, ai, tinc calor, me'n vaig a banyar. I és un moment. From this moment, how can it feel? This